El passat 30 d'abril, diferents col·lectius del districte de Gràcia van organitzar una marxa per reivindicar el 30 d'abril, Dia Internacional del Sabotatge. La marxa va estar greument violentada per la presència intimidatòria de 260 antidisturbis més diverses desenes de policies de paisà. Tot i el desplegament que buscava coaccionar els manifestants, aquestes van desafiar l'estratègia de la por i es va seguir el recorregut que s'havia projectat fins al final. Aquest desplegament totalment desproporcionat només anava amb un objectiu, no? Que era atemorir i sobretot a ficar la por al cos a aquelles persones que des d'una òptica fora dels sindicats pactistes i dels partits parlamentaris que estan a l'oposició, pues es volien desmarcar i volien anar una mica més allà. Armats amb la cara tapada, armats amb escopetes per disparar les bales de goma i portaven màscares antigàs, semblant la por entre els veïns i veïnes per arribar on passaven. La vila de Gràcia, caracteritzada sempre pel seu esperit combatiu, insubmís i demostrant projecte rere projecte que podem i sabem autogestionar les nostres vides i necessitats, sempre ha estat el punt de mira de la repressió del govern. Uns dies després, alguns dels col·lectius organitzadors es van apropar al ple del districte per tal de demanar explicacions a les institucions. Finalment, en l'assemblea de valoració es va decidir convocar una cassolada aquest passat dissabte per tal de denunciar la presència policial. Aquest dissabte passat, on es van donar voltes pel barri i es va dir ja no als polítics sinó a tot el veïnat què és el que està passant. Crec que aquest procés que s'ha dut a terme, no?, des de col·lectius llibertaris, col·lectius de l'esquerra independentista, sindicats com la CGT o partits com Lluita Internacionalista, creiem que és un espai positiu en el sentit de que hi ha una feina unitària, hi ha una feina col·lectiva. Treballem colze a colze amb aquests col·lectius, però a més, vull dir, fem feina unitària. I jo crec que aquest concepte és important, no? Apostar per espais de confluència. Com a rerefons de la situació, creiem que la policia és qui està per defensar per la força els privilegis i les propietats de l'establishment, del poder, dels rics, en definitiva, i no creiem que sigui una actuació exagerada o no, sinó que és l'actuació de la policia, que aquest és el fet per al que existeix la policia, per defensar les propietats dels poderosos. Crec que per sobre d'ideologies, de sigles, de col·lectius o d'això, estan les persones i els obrers. I crec que hem d'aprendre a organitzar-los des de la base, sense jerarquies, i que això no pot deixar de ser un primer pas dels molts que s'haurien de fer per al triomf de l'autonomia obrera.